Hola, benvinguts a un altre vídeo meu. Avui parlem de camisetes de futbol. I avui, per exemple, aquesta preciositat de la segona equipació del Brasil. Així que en un futur doncs podré fer alguna col·laboració o un sorteig o alguna cosa així, vale? Però principalment ara aquí teniu la imatge del Mystery Box i totes les condicions que pots fer i tot, vale? Abans d'això, tenim el Marc Mateu, presenta't. Un plaer estar aquí de nou. Suposo que els que mirin Rocket Watch ja em coneixeran perquè hem col·laborat bastant i tal, i bé, bueno, jo també tinc un canal de YouTube que si vulgui passar sempre està convidat, no? I bueno, doncs anem a veure una mica en aquesta caixa sorpresa que ens toca, però realment és molt interessant i recomano a tothom comprar camisetes, no? En l'armari de tu equipo o aquest tipus de coses que són interessants, no? Al final de fer. Doncs això, abans d'obrir-la us expliquem els passos que teniu que fer. Els passos és, teniu a baix a la descripció el link a l'Instagram de la persona, del propietari del armario de tu equipo, ¿vale? Aneu allà i en el directe, o sigui, el direct, per enviar un missatge, ¿vale? Més simple i més fàcil. Vale. Doncs aquí teniu la imatge, aquí al mig, amb les coses que podeu fer. Val 35 euros i venen dos samarretes, com les que tenim allà, vale? Que hem pagat abans. I doncs ens ha fet molta il·lusió i per això fem el vídeo. Doncs teniu dos camisetes i podeu descartar seleccions que no voleu. Per exemple, jo tinc la samarreta de Brasil, la segona, doncs li puc dir al noi aquest, doncs mira, no m'agrada la selecció d'Uruguai, vale? I tinc la samarreta aquesta de Brasil. Com he dit Uruguai, com puc dir Hong Kong, com Brasil o qui sigui, vale? Doncs podeu descartar les samarretes. Després, parles amb ell i lògicament nosaltres hem ficat la talla M, O i la XL, vale? I finalment disfrutes de les teves samarretes, vale? I aquí teniu la imatge aquesta, que després editant doncs jo faré la meva màgia i que quedi tot guai. Vale. Després de fer la introducció aquesta, vale? Obrim el sobre que tenim amb el logo super guai, el armario de tu equipo, vale? I com he dit abans, tens aquí la M i la XL. Jo l'he comprat aquesta samarreta i cap problema, al contrari, és super amable el noi que t'atén, vale? Així que, si us plau, doneu-li una oportunitat, que la qualitat, com podeu veure, és guai, vale? Està molt guapa. I també tinc la d'Argentina com la de Japó, que la d'Argentina després faré un corte i l'ensenyaré, perquè així també podeu veure la qualitat de les samarretes del Mundial, com les samarretes del qualsevol equip. També pots tindre una samarreta com la de Barça, Madrid, Espanyol, etc. Vale? Doncs això. Obrim i veiem a veure què ens toca. No? Perquè realment, home... Quina creus que toca, va? A veure, Espanya? Podria ser, a veure, jo una d'Espanya ja tinc, però de fa bastant, o sigui que si em toca una d'Espanya no em queixaria, renovo el catàleg, diguéssim. Està guai. Jo li he dit que tinc la de Brasil, vale? Aquest noi, jo li he dit, mira, no em facis la d'Argentina perquè la tinc, o la de Brasil perquè, doncs, lògicament, la porto ficada, vale? Doncs, obrim? Sí, vinga. Vale. Doncs, què consisteix en el paquet? Doncs és un sobre, vale? Que hi ha la pegatina, és una pegatina, sí, una pegatina molt xula, i obro. A veure què toca. Si fins i tot ho obres amb cuidado, pesada que... Bueno. A veure, vull mirar, perquè ell m'ha dit... Ah, sí, això. Clar, entenc la XL és per tu, l'altra quina era?
M. Vale, la M és per mi, sí. Sí. És el que li hem dit. Sí, sí. Vale. Vale, abans d'això, ell m'ha dit que tenia unes coses, vale, que li agradaria que ho ensenyés. Vale, això ho fica a tots els perillos. És una cartolina que espero que es vegi, i si no es veu de qualitat ho Pues penjaré una foto Sí, com Déu mana, fica una foto vale? i ja està. Ho deixo aquí per si fico la foto aquí, per si de cas, vale? Que bàsicament és com rentar les samarretes aquestes. Igualment ho explico. ¿Cómo cuidar tu camiseta? 1. Planchar vuelta del revés antes del primer uso. 2. Lavar a mano y vuelta al revés. 3. No utilizar suavizante. 4. Secar al aire libre. Y lista de nuevo. O sigui, no la fiquis a la secadora. Si no, la penges i ja està. Com es té que fer, ¿vale? I això, tot el que he dit, per què serveix això? Doncs que no se desenganxi els parches, que quedi el color, com diu aquí, protege los colores y el tejido. Mantiene la calidad. Cuida tu pasión i tindràs la samarreta com nova. Sí, i això ho tindré que aplicar perquè haig de dir que jo aquest mètode no l'aplicava i se noten els efectes. També haig de dir que depèn de la samarreta. Jo ho comprava fa molt de temps, No diguis noms. Vaig començar en una pàgina web i allí la qualitat no era bona i s'atreien. I més endavant vaig canviar una altra i no passava tant, no? Però depèn, no diria tampoc tant del lloc, que evidentment té els seus efectes, sinó també depenent de l'equip. Jo he notat molt depenent de l'equip, la forma de l'escut, a lo millor uns queden ben enganxats, altres, que si ho passes allí a la rentadora i vés a saber quan ho fiques, no? Pues passa, o sigui, s'atreu tot, depèn una mica de tot, però millor aplicar aquests consells, no feu com jo, que va haver una samarreta, la pobra, que se'n va quedar sense escut i res, i era per tirar-la, pràcticament. Exacte. Bueno, aquí podeu veure que tenim el parche del Mundial. Sí, jo està Aquí tens l'altre parche del Campiona, vale? Que tens el parche dels Campions. I això, vale? Després també te ve una sticker, una enganxina, de l'escut del nostre... Sí, de l'armari de tu equipo. Exacte, vale? Que això ja ho penjaré a la meva habitació en un futur. Així que això, ara anem a la xitxa guai, Vinga. de les coses que heu estat tots esperant, i a veure què ens toca. Vale, ara L... Ok, fem una després l'altra. Estiro. Tu estira i el que surti surt. I ja analitzem. Això que sembla això, l'Atlético... El Girona! Sembla l'Atlético de Madrid, No, el Girona! És més guai. Bueno, amb home, i l'escut veient-se així, ja et diria que és Atlético de Madrid, Atlético de Madrid. Atlético de Madrid. Atlético de Hòstia puta. Madrid. Ui. Atlético de Madrid. Ostres, està guapís. S'ha de dir que és brutal, O sigui, per lo que ve que és Estats Units d'Amèrica, una selecció que haig de dir que aquí no barregi ningú política ni res, vale? Si em sortia el típic No! És la M! Pues te fots, me la quedo jo. Llavors aquesta és la meva. Pues bueno, i independentment de temes polítics, és una selecció molt interessant, no només perquè la camiseta és bonica, sinó perquè al final, home, com juguen al futbol en aquest Mundial, me fan més ganes de ficar-me-la, perquè qui hagi vist els partits dels Estats Units es juguen molt bé al futbol, sincerament. Crec que és una selecció que està anant a creixement. Realment molt interessant. Una cosa, vale? En aquest cas, vull dir una cosa, hem demanat sense noms, vale? O sigui, no hi ha noms. Però en aquesta de Brasil, per exemple, jo tinc la de Neymar. Vinga, ensenya que tothom amb Neymar està catxala. Es veu? Sí, es veu. A veure, li dona una mica la llum, però crec que es veu perfectament. Bueno, doncs això. És la teva. Viva los Estados Unidos d'Amèrica. Vols canviar-te? No, és igual. Bueno, després ja farem un plano amb les samarretes noves, vale? No, ara ensenya-la bé?
que... Hòstia, com si no l'haguessis ensenyat tu prou, Hòstia, no? està molt guapa, tio. Però bé, com veieu, és aquesta. Jo, a veure... Mira, però els detalls, mira els detalls aquí. Sí, o sigui... Mira. Sí, jo crec que com es pot apreciar la qualitat és bona. A veure, perquè tapes l'escut ara, però jo crec que l'escut es pot observar que és de bona qualitat, és una camiseta, home, és atractiva, jo la miro i m'adonen ganes de ficar-me-la, per tant, evidentment, impressionat i molt content. Va, perquè... faig un tall i te la fiques, un segon. Vale, Vinga, va. Ara ens veiem. Doncs aquí el tenim. Home, com podeu veure, crec que queda espectacular. Ja puc ser convocat per la FIFA, no?, per jugar amb Estats Units. Però bé, jo crec que no cal dir res més. Crec que es veu que és una preciositat de camiseta. A més, amb un equip que a mi personalment m'agrada molt, perquè juguen al futbol, l'han millorat molt, Ja m'acallo amb això i passem a la teva, si vols. Sí, està molt guapa, No, sí, per això ho dic, és que m'agrada molt, és impressionant. Sí. Quin número et ficaries? Si siguessis un jugador, va. A veure, és que jugadors d'Estats Units no m'acriden tant. No, tu, el teu número. El 9 o el 10. 9 o el 10? Sí. Jo si tingués que ficar un, el 5. És el meu número de sort, vale? Perquè, bueno, tots els equips que he jugat he tingut el 19, el 9, el 8, però el que m'he sentit més identificat és el 5. Potser és perquè el Carles Puyol portava, però ara... Vinga, va, que tothom ho està esperant, que... Color... Betis. Pues Betis... Betis. No és Betis. Hola. No, He vist l'escut. No, o sigui, l'has ensenyat a càmera, ja ho he vist jo perfectament quina és, ja la pots veure. Hòstia, que guapa. No, té un acabat, és molt guapa, aquesta. Ah, mira, no, hola, que volen veure ells des del darrere. Mira. Que guapa. No, aquesta és espectacular. A És més, molt guapa. dona la casualitat que ens ha tocat les dues camisetes anfitriones del Mundial. Evidentment, exceptuant Canadà, que com som dues persones no tenim, no? Si hagués una tercera i hagués tocat Canadà ja podem muntar aquí una festa, no? Però, sí, no? però és això, però home, són dues seleccions, dues d'elles vull dir que són anfitriones, Quina casualitat haig de dir, no? I les dues molt guapes, haig de dir, la samarreta i l'equip, perquè Mèxic a mi, com està jugant aquest Mundial, m'agrada molt també. Hosti, que guapa, És molt... Ensenya l'escut, jo crec que l'escut mereix ser ensenyat de prop. Aquí? Ah, bueno, aquí és a tires, és normal. Sí, no, però l'escut, o sigui... Mira, que guapa samarreta de Mèxic. Al darrere també hi ha el detall. És molt guapa, Molt guapa. Moltes gràcies. El armario de tu equipo. Moltes gràcies per aquestes... Buah, és que... Oh, mira, No, són camisetes realment espectaculars. O sigui, a mi m'ha semblat una barbaritat. I a més, a mi m'agrada més, això ja són coses personals meves, quan sé que són equips que a més juguen bé al futbol. Uah, cuidao amb Mèxic, Sí, i als Estats Units veurem, però de moment he impressionat bastant. Vale, faig un tall, me la canvio en un segon, Així que ara tornem. Pues aquí la teniu. Guapa, No, i a més les dues al costat és com, ja ho he dit, no? Seleccions d'anfitriones del Mundial. Falta una tercera persona, no? Canadà. Ara no. falta que... El mateix noi. Bueno, sí. O si no algú altre, no? I a veure si li toca a Canadà o que se la compri, si vol. Però és això, estaria guai aquí una tercera persona i ja tens, vamos, la inauguració del Mundial. M'agrada molt el coll. Sí, està El bastant coll així xulo. m'agrada molt. Està molt guapa, Sí. I els dibuixos, el teixit i tot. S'ha de dir que és la fan, Que després el noi aquest, si li demaneu, també té player. Que és una mica més tenyida, vale? I està feta per suar. Aquesta és la que, per mi, vale? A mi m'agrada més aquesta, vale? Perquè jo, per exemple, tinc la del Barça, que és fan.
I... Jo sempre he sigut més de player pel tema de l'escut, no? Però haig de dir que també depèn del context, depèn una mica de tot perquè els vulgui, no? Jo també perquè les portava molt pel gimnàs. Ara ja no porto tant al gimnàs perquè també de la suor i que al final pues, rentes massa sovint i tal, sí que es desgasten més, perquè ho he comprovat que les que no feia servir pel gimnàs no se'm desgasten quasi, en canvi les del gimnàs sí. Llavors ara estic fent una mica de canvis, ja no porto tantes camisetes de futbol. Sí, però aquestes són còmodes. Ja, aquesta... Això vas amb això i uns texans i... Home, i per vestir queda perfecte, jo Sí, no sí, crec sí. que ningú digui res, no? O sigui, són perfectes. Al contrari. Eh. A mi, mira, jo vaig portar És estilazo. la de Japó, vale? I me van parar al carrer i me van dir Viva Dragon Ball! I jo en plan, hòstia, A mi, on vas? a mi me va passar anant amb la d'Espanya, però per l'Eurocopa, no? La gent deia Viva Espanya. No, però això mola. Això mola, això mola. Doncs tots feu, vale? Tots, aneu al armario de tu equipo. Ho teniu tots al meu a la descripció. També ho teniu a l'Instagram, vale? I segurament també veureu una foto meva en el seu Instagram i sabeu que està tot bé, vale? Així que Mateu i jo ens desesperim, però si us plau, aneu a la web, vale? O a l'Instagram de l'armario de tu equipo, que realment val la pena i tens unes preciositats com aquesta. I repeteixo, no només és el Mundial, també té de tots els equips que te puguis imaginar, vale? És que ho tens tot. Així que no us pareu i aneu a la descripció el link. Així que ens despedeixo, el Mateu té l'última paraula i fins al pròxim vídeo, live o short. Adeu! Bé, doncs un plaer haver estat aquí amb Rocket Watch per aquest vídeo, bàsicament per veure les samarretes. És el que ha dit ell, podeu anar a l'armari de tu equipo, demanar-li la samarreta que voleu, com si voleu la samarreta, diguéssim, d'una selecció random. Doncs bueno, parleu amb ell i tal, i probablement us la pugui aconseguir, no? Així que bé, doneu-li oportunitat, mireu tot el que fa, les camisetes que té, perquè com ja podeu veure amb aquestes dos, és material de qualitat, no? I si el Nil ajunta després fotos de les que té, encara podeu veure més. No, mira, faré una cosa, faig un tall més, ho sento molt urgent i us ensenyo la d'Argentina. Sí, i ja perquè està. és que realment val la pena. I ara ho veureu, així que per últim dir això, no? Un plaer haver estat aquí en aquest canal ensenyant això i disfruteu del Mundial, del futbol i de les camisetes. Exacte. Vinga, ara us ensenyo la d'Argentina. Vale, hem tornat i la tinc aquí. La tinc aquí. La que podria ser la campiona del món un altre cop. És possible que passi. Veurem. I que hi hagi la quarta estrella. Aquí teniu la samarreta d'Argentina, m'aixeco. Que és que és preciosa, Sí, està bastant guai. Amb el parche que brilla i tot. I girem. I sí. Està el Leo Messi. Així que ja ho sabeu. El link que podeu aconseguir una cosa d'aquestes que és guapíssima. Vinga, ens veiem. Vagi bé.